Ha sigut poc temps, però molt intens. L'inici de la Barnahus de Terrassa ha estat molt positiu i prometedor. Abans de l'arribada de les Barnahus, la problemàtica d'abús sexual infantil ja estava sent atesa per molts professionals i estaven fent una feina molt important. Però clar, cadascú des de la seva parcel·la fent el que podia i sense la possibilitat d'integrar la informació i fer una intervenció i una atenció coordinada. Varis reptes ens hem trobat. Un exemple dels desafiaments, per exemple, és la compartició de dades. Fins ara cada departament estava organitzat a la seva funcionalitat, no? I amb la creació dels Barnahus, cada departament ha hagut de trobar la manera també d'integrar aquestes dades, no? Per oferir una atenció al més multidisciplinària i coordinada entre els departaments amb els mateixos fins, no? Que no és poc. Per exemple, un dels objectius de la Barnahus és oferir una atenció única, que diríem un traje a mida, no? Amb la mínima intervenció possible per evitar la revictimització, no? Però clar, per fer-ho efectiu cal conèixer cada cas prèviament, no? I per això el fet de poder compartir les dades és com un fet molt rellevant. Degut a la problemàtica i a la complexitat de la problemàtica que abordem, cada dia rebem l'angoixa de totes les persones, de les famílies, dels menors, i això fàcilment ens posa en la tessitura d'establir un ordre de moltes accions. Però moltes accions que des de fora es veuen totes com urgents. Llavors, la pregunta és si a la teva feina cadascuna de les accions que has de fer té la connotació d'urgent, per on començar. Sí. També una de les altres coses que ens hem trobat és la tolerància i la frustració, no? Ja que has de tenir, quan entra un cas, visualitzes objectius que igual no sempre es poden assolir. Llavors, per exemple, coses més pràctiques que ens hem trobat també és una de les frustracions més grans és el tema dels temps o els silencis a nivell del sistema judicial, per exemple. La capacitat de vincle amb les famílies, amb els menors, que suposa tenir escolta activa, empatia, habilitats interpersonals, afegir la capacitat d'adaptació, flexibilitat i tolerància a la frustració. Per altra banda, saber treballar sota pressió. Creiem que és molt important, sabent que treballem amb una temàtica complexa, perquè s'ha de tenir la capacitat de sostenir tot el que ens arriba de les situacions que acompanyen. Per nosaltres el moment de l'acollida és una part molt important del procés, no? El vincle amb l'espai, amb el binomi, és clau perquè les famílies es puguin sentir còmodes dins de la incomoditat que pot suposar la situació que estan vivint. Sempre telefonem a les famílies o, segons el cas, fins i tot al propi menor, no? Depenent una mica de l'edat, de la maduresa, i això ens permet presentar-nos, que ens coneguin, aquí es trobaran el primer dia que vinguin a la Barnahus, que puguin resoldre uns primers dubtes o parlar del que necessitin. La coordinació amb altres professionals també ens facilita l'anticipació una mica del que es poden trobar aquí a la Barnahus, no? En diverses ocasions ens trobem amb les famílies que, sobretot a la primera trobada, que estan en estats emocionals molt activats, el que podem dir d'alguna manera en calent. Són situacions que poden ser molt primerenques i tot pot ser molt confús, abrumador i amb molta càrrega d'angoixa. I tenir un espai on els escolten des d'una mirada més freda, amb el cap ben posat, és molt important per aquesta primera trobada, de rebaixar, de poder donar pautes i començar la intervenció.